soc geògraf de formació, però per altra banda és una persona a la que li interessa molt, sempre per afició, l'etnologia. I d'ahí, bueno, pues això seria l'element justificatiu de per què em vaig llançar a l'aventura d'escriure esta publicació. Per a l'Etno Museu València d'Etnologia, un premi com el Bernat Capó és ja part del nostre ADN. És un premi que, com sabeu, ha estat durant moltíssims, moltíssims anys. Ha tingut sa casa en Dénia i en la comarca i que ara ja passa a ser un premi completament de la Diputació de València i, per tant, de l'Etno. El meu interès per el món de lo que seria l'hàbitat tradicional d'ús temporal i de més, perquè vinculat al llibre Viure a la caseta, l'hàbitat tradicional valencià de temporada, ve de lluny. Ve per una banda per alguna vinculació familiar, alguna d'aquestes casetes que poden aparèixer ací, però bàsicament, tot i aquesta vinculació, anem a dir emocional, el meu interès per la temàtica ve des d'aquesta perspectiva de, bueno, de la geografia i l'etnologia, l'anar trobant aquestes construccions a tot arreu del territori valencià. Des del 99, que guanya Joan Pellicer el primer Bernat Capó, s'inicia la col·lecció La Farga, que és, diguem-ne, la col·lecció distintiva de Bullent, a banda de les rondalles de valor i altres, però és un poc el que està en nosaltres com a tret distintiu, no? I és un premi de difusió de cultura valenciana com tota la col·lecció. I de què estem parlant? Pues estem parlant d'aixes casetes o aixes construccions, perquè no únicament són les casetes, sinó que també seria el cas dels corrals, que són aixes construccions que han tingut al llarg del temps, perquè estem parlant sobretot en passat, una utilització això no continuada, la gent no vivia tot l'any ahí, sinó que vivien les temporades que tenia treball. Aixes construccions estan disperses per el nostre paisatge, perquè tenen bàsicament una raó de ser, i la raó de ser era la proximitat al lloc de treball. Per tant, era la mobilitat allò que impulsava a fer aquestes construccions. Tot allò que estiguera a més d'una hora, hora i mitja, o sobretot dues hores de distància d'un lloc de residència, d'un poble, pues justificava el tindre un lloc en el que anar i poder estar allí 4, 5 dies, 2 dies, una setmana, un mes, el que fora. No viure de seguit, però sí passar temporades més o més llargues. També m'agradaria destacar que aquestes construccions presenten moltes modalitats segons el territori on s'assenten, perquè com estan vinculades al model de gestió territorial, diferents paisatges agraris pues justificaven una diferent distribució en l'espai, una diferent densitat, una caracterització i també un ús distint. I a l'hora de triar aquestes modalitats de construccions, pues, he pensat que també seria interessant no centrar-se en la clàssica, en part, en el model predominant, que seria les casetes on anaven els llauradors i passaven uns dies, llauraven, esporgaven o feien el treball que tenien que fer, o arreplegaven la collita i se n'anaven, sinó intentant ampliar aquelles que puguen tindre alguna singularitat, o bé perquè arribaren a integrar agrupacions de construccions, o bé sobretot perquè en elles es realitzava alguna tasca a nivell de transformació o primera transformació o conservació d'algun producte. Ha passat per moltes etapes i ara, des de l'any passat, a Manimetes Santes, anem de la mà de l'Etno i de la Diputació de València i el disseny de la col·lecció va canviar completament amb l'aparició de César Amiguet, que va dissenyar tant la coberta com l'interior del llibre. El fet que el premi estigui ara o hagi sigut assumit a partir d'ara per la Diputació i, per tant, per l'Etno a partir de l'any de l'any passat, aquesta seria la segona edició, no ha de ser en absolut cap contradicció respecte a esta qüestió. Nosaltres, des de l'Etno, continuarem treballant en la territorialitat del Premi Bernat Capó, és fonamental, i en la militància del Premi Bernat Capó com a un premi vehicle per a treballs fets per gent que no estigui necessàriament vinculada al món acadèmic o al món més formal dels museus. Diria que, a banda de lo que és les casetes i cases com a element arquitectònic, que estan les formes de vida associades, i això crec que és una qüestió tant o més interessant que la purament arquitectònica, i ahí pues, trobem lo mateix, moltes formes d'utilització i de residència vinculades a pobles molt diferents, formes de viure distintes,
I bueno, jo allà sí que he trobat, jo crec que és molt curiós per a moltes persones, seria molt curiós en l'actualitat, com els nostres avantpassats, i no fa tant, sobretot les persones majors podran recordar-ho, com se vivia, com se desplaçaven a elles, com arreplegaven l'aigua, com guardaven els aliments necessaris i com s'enfrontaven al fred i a la calor, i tot això crec que és una qüestió molt, molt interessant. És un premi important perquè, malgrat els anys, continua fent la seva funció, que no és altra que donar veu a molta gent, molts actors que treballen en el món de la cultura popular per les comarques i que, bueno, per qüestions de biografia, no estan situats en un àmbit universitari o fins i tot en un àmbit també de museu, que tingueu els canals habituals de difusió d'eixa feina. No? Per a mi, guanyar el Premi Bernat Capó ha suposat, la veritat, una gran alegria, per diverses raons. La primera d'elles perquè sempre he sigut des de molt jove lector de Bernat Capó. I per altra banda, com a aficionat a l'etnologia i a la gestió del territori i demés, com he comentat, pues, significa molt perquè són molts anys els que porto treballant. I bueno, pues, sí, he fet una sèrie de publicacions, però aquesta és com un reconeixement al treball d'anys i per tant pues, un gran al·licient per continuar treballant, investigant, divulgant en la línia, el camí que va obrir, per exemple, el cas mateix de Bernat Capó.